Vaig a salvar el Pau. Jordi, què has fet? On m'hem de parar? Qui ets tu? Soc Marvin Strohmeyer en persona. Ho comprovo. Ets tu de... Estic buscant algú. Pau, ets tu de veritat? Vine i comprova-ho. Pau, ara hem de tornar a casa. La següent pista està davant vostra. A la primera porta hi ha lava, a la segona porta hi ha un munt de lleons morts de gana i a la tercera hi ha àcid tòxic. Per quina entreu? La dels lleons, perquè estan morts de gana. Correcte, passeu. No. Silenci, benvinguts a la Junta de Suggeriments. Suggerireu coses per millorar. Va. Silenci, un a un. Vull que ens portin el diari davant de casa. Que ens facin un segurro per si se'ns trenquen els mobles. I si poséssim un porter? Sí, guai. Silenci. Demaneu coses més fàcils. Com posar música a l'ascensor. Exacte, poso la meva antiga ràdio a l'ascensor i Santes Pasqües. Conxi, els veïns volen un porter. I per què no el aconsegueixes tu? Al capdavall ets el president. No, ja vaig plegar i a més se suposa que esteu morts en un atemptat. Vinga, fes-ho. D'acord. Divisió de la Junta, el Francesc portarà un porter. Tu no agats la que venia als pisos, què fas en una junta? Em vaig comprar el pis pilot. Som el nucli. El virus deu estar a prop. Exacte, Marvin, estic aquí. Porto dies esperant aquest dia. Acabaré amb tu. És clar que no. Conec tot el que pots fer. Ah, sí. Ai, que mal. Ho hem aconseguit. François, què tal et va amb el porter? Necessito ajuda. Sabia que vindries suplicant-me, però només ajuda, no t'ho faré tot. Només ajuda, només. D'acord, doncs entra. Què fa aquest aquí? Ve pel rotllo del porter. Alguna vol ser porter? De futbol. No. I ara què fa, He sortit de cloroformus. Ara em faré gran i desapareixeré. Jordi, què ha passat? Hem aconseguit sortir del cloroformus. En realitat no era ell qui es menjava les persones, sinó un virus. M'encanta que estiguis bé. Es menja la brutícia, això em dona una idea. Us presento el nou porter d'Antònia Mongetera 144, Cloroformus 34. Ara anem a casa, no? Sí, sisplau.